va dirigit a tothom que estigui disposat a escoltar. Tenir-vos encara com a amics a gent amb la que vam anar junts a l'escola d'amics. Companys que vam fer el batxillerat plegats. A gent amb la que vam començar aquesta lluita fa més de 20 anys. Realment, si un dia em sentiu queixar-me de com m'ha anat la vida, doneu-me un platallot perquè me l'hauré guanyat. Com a conseller d'Educació. Si no un home d'origen andalús anomenat José Montilla, i és clar, a l'actitud ferma de la direcció d'Esquerra Republicana. Els que volen aquest govern trencat que s'esperin asseguts. Perquè la nostra aposta és fruit d'una estratègia a llarg termini. Però també els nostres socis han d'entendre que si la passada legislatura nosaltres vam acceptar fer un assaig federalista, per cert, del qual se n'ha constatat ja bastament el fracàs, aquesta és la legislatura per construir espais de sobirania, ja que és l'única manera d'avançar en el benestar dels nostres ciutadans i les nostres ciutadanes. I diria que és per això pel que estem en política la gent d'esquerres. Que ve d'una extracció de classe treballadora, classe mitja treballadora que diem en aquest país. Sempre ens agrada molt la classe mitja. La classe mitja ha estat la gent treballadora, la gent emprenedora, els autònoms. I m'he sentit molt proper sempre per una qüestió d'origen. I deia avui amb el Liceu